l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. El Real Casino Antic. Llegenda, Concha Velasco i els peixos de colors, de Antonio Arbeloa García. Armando Artero Morales veuria complits de colp dos dels seus últims somnis aquell migdia de festes de la Madalena en el Casino Antic de Castelló: ser actor professional i actuar al costat de Concha Velasco. També seria el seu últim dia de vida, encara que això no podia saber-ho. Un casino que s'alçava com un galió daurat sobre l'oceà de la Porta del Sol. Treballava Armando en Canal Castelló, fent el seu magazín de cultura, Quadern en Blanc, que eixa setmana parava les seues emissions per a presentar els especials de la bodeguilla. La terrassa del casino s'omplia de personalitats del món de la política local, de l'art, de les lletres, de les colles i gallates, dels bous, de la premsa i especialment de dames, madrines i reines. Acabava de xerrar Armando amb Enrique Massó, president de l'Aljama, sobre la interessant labor que duia a terme la colla. La següent entrevista seria a càrrec de la reportera especialitzada en festes, per la qual cosa Armando disposava d'un quart d'hora lliure. La parella d'Armando havia aprofitat la pausa del seu treball per a compartir una estona amb ell. Van abandonar la terrassa i es van submergir com en un altre món. La llum i l'olor van guanyar tons i matisos d'atmosfera d'un altre segle en arribar al hall. Un videll de cara innocua i ulls de gripau els va saludar. En arribar al saló de la ximenera, ella el va besar. «Estàs boja? En no res estic en directe. Va, no sigues pallasso, acompanya'm al lavabo». El va agarrar de la mà i el va guiar per l'escala de marbre moquetada. A mitjana ascensió a la dreta es trobaven els lavabos de dones. La xica va barrar la porta amb una cadira i Armando recordaria que allí havia peixos de colors en una peixera. En eixir es va adonar que el buscaven. El director de Canal Castelló i Luis, el càmera, cridaven el seu nom pel hall. «On t'havies ficat? Tens una convidada dupa ja asseguda. Portem una estona buscant-te com a bojos». «Però de qui es tracta?» «Ara ho veuràs. Ni t'ho imagines». Van córrer cap a la terrassa sense reparar en la bellesa d'un quadre de Porcar que plasmava la perspectiva d'un paisatge del Grau, ni en la fidelitat d'un dels retrats de Díaz Naya, ni tampoc de la llum sobre les aigües d'una marina de Vidal Serrulla. Però allí estava, la convidada, la mateixa Concha Velasco, ja asseguda en la cadira del set de Canal Castelló, esperant a ser entrevistada. Havia arribat fins allí del braç del cronista de la ciutat, Antonio Gascó, ja que eixa mateixa vesprada protagonitzaria en el teatre principal l'obra de gala Las manzanas del viernes. La seua cabellera bruna era ara grisa i curta. El seu cutis lluminós se solcava d'arrugues i els seus ulls s'havien enxiquit, encara que conservaven eixa lluentor recognoscible. «Li sembla bé fer esperar a una dama de les taules?» li va dir sense malícia ni altivesa. «Vostè perdone la senyora Concha, estava ocupat i m'he despistat». «Ja ho veig, vinga, toques la marca de pintallavis que du al coll», ho va dir traient de la bossa un mocador de paper. «Veig que la distracció li ha valgut la pena». L'entrevista va ser una delícia. L'admiració d'Armando per l'actriu i el seu coneixement de la trajectòria en el cinema i en el teatre van fer de la xerrada un llit de roses que ella va saber agrair. No obstant això, el millor estava per arribar. Acabat el seu torn i en un altre recés de publicitat, Concha Velasco es va acostar a Armando i li va dir: «Ha sigut una estona agradable. Esta vesprada l'espere a les 5 per a un assaig en el teatre. El nostre figurant se n'ha hagut de tornar a Madrid. Són 3 intervencions i 2 frases en cadascuna d'elles. Antonio Gascó m'ha assegurat que eres un actor decent. El meu secretari et passarà el paper. Ell mateix estarà entre bastidors i et donarà les eixides a escena. La funció és a les 7. Per fortuna, l'actriu es va donar la volta i se'n va anar per on havia vingut, perquè Armando no hauria sabut què contestar-li. En finalitzar la bodeguilla, va demanar permís al videll per a usar la saleta reservada anexa al hall. Va demanar en cafeteria un sàndwich mixt i una cervesa, i es va proposar de concentrar-se i memoritzar les poques frases d'aquell guió. La representació va ser tot un èxit.
La gent es va posar en peus quan Concha Velasco va eixir a saludar al prosceni. Després va tindre la deferència d'agafar de la mà a Armando en la salutació col·lectiva. Ell va sentir alguna cosa semblant al que la gent concebem com a felicitat. Abans d'abandonar el teatre principal, va voler passar pel camerino a acomiadar-se, però el secretari que custodiava la porta li va indicar que no seria possible, que Concha acabava molt cansada a les funcions i que no rebia visites, però que li agraïa la seva participació i li donava l'enhorabona pel seu treball. Li va dir també que es posarien en contacte amb ell per a pagar-li, però Armando li va dir que no feia falta. Però el secretari va sentenciar: «Són ordres, i és el que cal». Va tornar al casino antic encara recordant les 6 frases del seu paper. Va demanar una copa de vi i el pla de peix. Després, amb una copa de xinxón a la mà, va tornar al saló de la Ximenera de nou a buscar la pau. Al piano de mitja cua va tocar «Dream a Little Dream of Me», mentre mirava a la gent asseguda en els ampits dels amplis finestrals, tal com ell havia fet en els anys de la seva joventut. Somreia al teclat pensant en aquells temps, quan la seva ocupació dels dissabtes a la vesprada era eixa, asseure's en l'àmpit d'un d'aquells finestrals amb els seus amics i veure passar les colles d'alegres xiques. Va demanar una segona copa. La nit començava a caure sobre les seues parpelles com una pesada llosa. Va buscar descans en un dels sofàs verds fins a quedar-se dormit. En despertar, totes les llums estaven apagades. Va voler eixir, però tant la porta principal com la que comunicava amb la cafeteria estaven tancades. No va tardar a deduir, en veure l'hora en el seu rellotge, que tots se n'havien anat sense adonar-se de la seva presència. Estava tancat. Va poder usar el mòbil i telefonejar a la policia, però ningú l'esperava a casa i va decidir passar la nit allí, de manera que va tornar al sofà. A les 7 del matí, quan el videll va obrir, es va adonar que hi havia algú en el saló. Primer es va espantar, pensant que poguera ser un malfactor, però de seguida es va adonar que es tractava d'un home adormit, un home al qual, en acostar-se, ja va identificar. Però no dormia, o ho feia definitivament, perquè els seus ulls oberts com a plats estaven en blanc i la seva boca esbosava la ridícula ganyota d'una hiena somrient. Estava fred com un cadàver, perquè era un cadàver. Va córrer al telèfon a donar avís que hi havia un mort en el casino antic. Corre de boca en boca des de llavors la llegenda que si algú es queda adormit en el casino antic, l'ànima d'Armando Artero li arrabassarà la vida sense clemència. També des de llavors va desaparèixer la peixera del lavabo de les dones i tenen ordre els vidells de cercionar-se en tancar, que ningú pernocte en el palauet de la Porta del Sol. Alguns testimonis afirmen que en arribar la nit s'escolten les trepitjades de l'actor en el saló de la Ximenera i la seva veu pronunciant les seues frases de las manzanas del viernes.